El 2020 va néixer un projecte que cada vegada s'ha fet més gran. Parlo d'Objectiu Paqui. El coneixeu, que sí. Va començar a la televisió de Cardedeu com un projecte portat per voluntaris i després de 2 anys s'ha convertit en un concurs de talents musicals de totes les televisions locals. Avui ens acompanyen la Maria López, directora de Ràdio Televisió Cardedeu, Núria Lázaro i Lluís Bansal, presentadors del concurs, i la Martina Burón, que va ser la guanyadora de la segona edició d'Objectiu Paqui, que ja la vam tenir aquí i que ens ho va explicar tot. Hola a tots quatre! Hola, hola! Hola, hola, benvinguts! Merci. Que bé, tenia aquí Objectiu Paqui! M'encanta perquè és un projecte que m'agrada tant, ja t'ho vaig dir, sí. Maria, dic, enhorabona! Enhorabona, perquè és un projecte no tan sol maco, sinó que està molt ben fet. Moltes gràcies. A vosaltres, que ho feu possible. Guaita, com el nom, ho feu possible. I això costa molt, ja ho sabem bé. Aquest projecte com va néixer? Doncs neix... Perquè aquest serà la tercera edició, exacte, que començarà al gener. Com va néixer? Va començar, doncs segurament, en el que podríem qualificar del pitjor moment per embarcar-se en una aventura d'aquest tipus. En plena pandèmia. No? En plena pandèmia. Quan estava tothom confinat, que de fet no es podia ni sortir de casa més que per comprar, i precisament va néixer com per intentar que aquest temps tancats no fos tan complicat per al sector de més jove de Cardedeu. I d'alguna manera la gent més jove de Cardedeu, el sector més ben, doncs això, no? Entre 13 a 20 anys, on s'acaben concentrant més en el temps d'oci, és tant en el casal de joves La Paqui, de Cardedeu, com a la televisió local de Cardedeu, que és una televisió comunitària impulsada per voluntaris, la majoria també del voltant d'aquestes edats. Llavors, en plena pandèmia, rebo una trucada de l'Amat Molero, que era el dinamitzador del casal de joves, preocupat perquè la gent del casal estava doncs, com molt apàtica, tristos, una mica apagats. Normal, també estàvem tots una mica així, en pandèmia, i al final és el que ens vam trobar. Però dient-me, escolta, no sé com està la gent de la tele, però potser podíem idear alguna cosa perquè des de casa no fos tan feixuc això, no? I va dir, potser algun programet, alguna coseta així de cant, que ens enviïn vídeos. En aquella època estàvem tots fent molts vídeos des de casa, va ser la solució. Era el que es feia, exacte, no es podia fer res més. Ens havíem de poder comunicar d'alguna manera. I van dir, sí, parlo amb la gent de la tele i a veure què em diuen, no? I els hi vaig comentar la proposta, primer em van dir, estàs com un llum, i ara tu creus que ara ens hem de posar això? Què dius ara, Maria? Però també, exacte. És impossible, és la primera paraula, eh? És impossible, dues, sí. És impossible. Sí. Però també és veritat que la gent de Cardedeu, la gent de la tele, té això, que diuen, estàs com un llum, és impossible, però... Mans a l'obra. Però fem-ho, no? Intentem-ho. I així va començar, el tema és que segons anàvem avançant en el procés de càsting, s'anaven aixecant les fases de confinament. Per tant, es va fer possible que el càsting final ja no fos confinats, sinó que fos al plató. I aquí ja és on va començar aquella pilota gran d'uns companys de la tele que es van voler currar un plató molt xulo, amb un plató així, clar, els presentadors ja van dir, home, hem de fer alguna cosa allò potent, no? Van començar a veure els vídeos i un nivellazo que em dir, és que això... Això ha de ser gran. I aquí va començar aquesta bola de neu que no ha parat de créixer des de la pandèmia fins a dia d'avui i que s'ha acabat convertint en l'Objectiu Paqui de tots. De tots, perquè tant és així, així que, està, que aquest any, la tercera edició, sortirà per les 30 televisions locals. Més, clar, més. Clar, més. O sigui, cada vegada més, cada dia més. És a dir, que una cosa que va començar com vinga, va, anem a fer alguna cosa en la pandèmia, on ha arribat, eh? Quina meravella. A darrere de tot això, doncs, hi ha molts voluntaris. Molts. Molts, però molts. Molts. I més voluntaris que televisions s'han afegit al projecte. Exacte. Sí. O sigui, jo anava a preguntar, quanta gent forma l'equip? Jo crec que l'equip es mou entre 30 i 50 persones segons quin moment del programa estem. Però perquè sortim davant una gala, jo crec que arribem a ser quasi 50 persones sí, més. Sí, vam comptar, l'última edició vam comptar ja els profes voluntaris, el cos de ball, vam començar a afegir tota la gent que no estava pròpiament a una gala, però formaven part de l'equip, i vam comptar més de 80 persones. Imagina't. I tots voluntaris. Sí. Tots voluntaris. Vosaltres també. També. Sí, sí, sí. Com és presentar, Núria, una gala d'aquest tipus? Uf, no t'ho sé explicar. Però és el que diu la Maria, o sigui, quan vam entrar al plató, el primer dia fem el càsting, el primer càsting érem 6 presentadors, vale, imagina't, i llavors ja vam com definir el programa, vam dir, vale, 6 presentadors és una locura, fem 2,
I vam veure el plató i vam dir, vale, hem de fer alguna cosa guai, vull dir, no podem estar allà a l'Uso, vull dir, no. I res, i ara pues, estem en aquesta bola de neu deixant-nos portar i el que vingui una mica. Que jo crec que la forma de presentar el programa és el que fem sempre abans de començar, que és agafar-nos, sí, mirar-nos i dir-nos, no som els protagonistes. I en aquell moment fem com, val, no, fora pressió, i ja sortim. Són els 10 concursants, exacte, que quedaran seleccionats després d'aquest càsting que justament ara esteu fent i que acabarà el 30, no, d'aquest mes. Ara estem amb les inscripcions, sí, o sigui que si encara queda, o sigui, algú... inscripcions per al càsting, per accedir al càsting. Ara s'estan fent les inscripcions que acabaran aquest divendres a les 12 de la nit. Sabem que ens ve una setmana molt forta perquè ja és la tercera, ja sabem com va això i tothom s'espera els últims 4 dies. No, sisplau. És que és així, eh? L'any passat, de fet, ho vam estar mirant, més del 50% de les inscripcions van ser els últims 2 dies. I després de sortir aquí encara més. Atenció, joves de 13 a 20 anys que estan les inscripcions i que és impressionant. Sobretot tenim aquí, doncs, la millor per explicar com és la Martina Boron, que va ser la guanyadora de la segona edició. Martina, un altre cop, enhorabona. Moltes gràcies. A tu, amb aquest somriure que tens tan bonic. Gràcies. I la veu ja ni t'explico. Oi. Com hauré va de venir més, aquí. Què ha sigut per tu guanyar això? Buah. És que... Ja m'agrada això, buah. Sí, buah. No, de veritat que Objectiu Paqui a mi m'ha canviat la vida. De vegades penso que pot semblar una pose, no? Hem vist des de fora. Però és que realment és així. O sigui, el fet d'haver pogut viure el programa va ser una experiència que m'ha fet créixer en tots els sentits. O sigui, a nivell personal, perquè bueno, he après molt de totes les persones que hi ha a l'equip d'Objectiu Paqui, per la seva manera de ser, pels valors que porten, i també he crescut moltíssim com a cantant i com a artista. Això t'ho agraeixo molt, que estava fantàstic i és obvi. Però, clar, tu vas gravar una cançó que, clar, la gent de casa diria, jo també vull créixer, però sobretot el que vull és guanyar perquè em gravin una cançó, o sigui, anem al meollo. Sí, sí, i a més a més et van gravar un vídeo, que aquí no entrava dintre del preu, però no, també t'ho han fet possible. Sí, o sigui, explica-ho, sisplau. El fet d'haver guanyat Objectiu Paqui doncs em va permetre gravar el meu primer single, Estiu, que bé, amb la discogràfica Crea Music. I sí, sí, com bé has explicat, doncs això, jo ja sabia que en el cas de guanyar podria gravar un single, però és que a més vaig poder gravar també el videoclip gràcies a l'equip d'Objectiu Paqui, perquè van ser ells qui m'ho van proposar, i vaig sortir doncs una cançó, un videoclip, jo això fa un any doncs no m'ho hagués pensat. I a més a més... Quina bogeria, no? No, no, completament. I a més, també vaig poder actuar a la Festa Major de Cardedeu, que bueno, va ser una experiència brutal, i això, per exemple, m'ha fet espavilar-me molt, no? Perquè va ser, si vols pots cantar, no? Però és que jo no tenia cap repertori, no tenia músics, va ser com, ostres, sí, val, sí, ho vull fer, però m'he de buscar la vida. I clar, he après moltíssim. He après moltíssim. Tot això és possible perquè, a part dels que esteu veient aquí, en el plató d'Ho Fem Possible, hi ha un equip de voluntaris darrere que és impressionant. I jo la veritat és que, amb el vostre permís, doncs vull que la gent vegi des de casa una petita part de tot el que hi ha darrere, entre cajas, com diem nosaltres. I anem a top! Maria, no tot ha quedat aquí, sinó que veu ser guardonats amb el millor contingut audiovisual al 2021. Sí. O sigui que el reconeixement ha vingut per tot arreu. Sí. Va ser molt emocionant per nosaltres després de l'any que portàvem. A més, com ens havia unit també el projecte com a equip, no? Doncs poder anar als Premis de la Comunicació Local i quedar entre
tots els programes fantàstics que fan totes les teles locals de Catalunya. S'hagués posat la mirada en aquella tele petita que és Cardedeu, una tele moguda per gent super jove voluntària. Per nosaltres va ser un reconeixement que ens va donar una càrrega de piles tan bèstia per la següent edició i ara per la tercera, no? Vull dir que d'alguna manera el reconeixement per part dels companys, per part de professionals, és sempre una cosa que t'emociona i que et dona... Sí, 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 jo crec que tot l'equip està creixent. Nosaltres també vam tenir l'oportunitat de presentar els Premis de Comunicació Local. Vull dir, a tots ens està obrint experiències, doncs, com deia la Martina, no? De gravar un videoclip. Tu entres al càsting cantant una cançó amb els ulls tancats a casa sense mirar càmera i acabes guanyant el concurs. No, però és veritat, clar, és que experiència doncs normalment és zero. I, clar, i tot això que dura un temps, estan aprenent doncs a mirar càmera, a aquesta coreografia. El moviment a l'escenari, que el concert de la Martina que va fer a Festa Major, el canvi, ho vam dir amb la Maria, vull dir, tot i que la Martina era una diosa i ho feia superbé, vull dir que és veritat, davant de les càmeres superbé, però després va fer aquell concert i vam dir, uau, o sigui, es va deixar anar, és que impressionant, o sigui, va ser impressionant, ho vam gaudir moltíssim. O sigui, veies el concert aquell, que a més estàvem nosaltres com a primera fila allò, i pensàvem, és la mateixa que fa només uns mesos. I com ha crescut. Exacte, ens enviava aquest vídeo que deia el Lluís amb els ulls tancats des de casa, que va arribar, que sempre, la Martina sempre ha tingut aquest somriure i tal, però me recordo quan va arribar al càsting a Cardedeu, al semifinal de càsting, i entrava ella tota petita, tiesa, darrere del micro. Agafada al micro. Sí, agafada al micro, no sigui que marxi corrents, no? I la vam veure al concert, parlant amb la gent, movent, és que et giraves i veies tot, bueno, no sé quanta gent hi havia, però moltíssima, tota la plaça aquella plena de gent. I allà vas pensar, no m'assanya que la Martina Burón guanyés el premi, no? Jo vaig pensar, que heavy, evidentment Martina es mereixia viure aquell moment envoltada de gent, però també em va fer pensar molt, ostres, igual no som conscients del que amb això que nosaltres fem a través de la tele, que ens estimem molt la tele, en realitat com els hi canvia una mica les vides a aquestes persones. Totalment. Sí. No sé, és doncs molt maco de veure i veure com creixen després d'això. No? Doncs me n'alegro tant, però de tot cor, que per això volia jo que estigués aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, Maria, Martina, Lluís, Núria, per estar aquí. I vosaltres a casa, doncs, que les inscripcions, com estem dient, estan obertes. De 13 a 20. Gràcies. Gràcies. A tu.